Això que veis és la porta de la discoteca on aquesta matinada al Manco 39 persones han mort i 69 més han resultat ferides en un atac terrorista que encara no ha estat reivindicat. S'ha comès a una sala de festes d'Istanbul. Un home ha entrat dins l'establiment i ha començat a disparar indiscriminadament. Abans d'entrar a la discoteca, l'assaltant ha matat un policia i un civil. La resta de víctimes celebraven la festa de Cap d'Any en aquest local situat a una zona molt turística de la ciutat. De fet, al Manco 16 de les víctimes són estrangeres. L'atemptat s'ha comès a la 1:30 de la matinada hora local al Club Reina, un dels més famosos d'Istanbul, on s'estava celebrant una festa de Cap d'Any. Un desconegut ha accedit al local armat. L'atacant ha disparat primer a un policia i a una altra persona que eren a la porta de la discoteca i una vegada a l'interior ha començat a disparar els clients, centenars de persones que hi celebraven l'entrada de 2017. De moment hi ha 39 persones mortes i 69 més que estan ferides. Al Manco 5 d'aquestes persones tenen ferides greus. Alguns diaris locals asseguren que nombrosos clients es varen llançar la mà per poder fugir i han hagut de ser rescatats per la Guàrdia Costanera. El ministre turc de l'Interior ha informat que ja hi ha 21 víctimes identificades, de les quals 16 són estrangeres. Per ara no s'ha notificat que hi hagi cap espanyol. El papa francès ja ha lamentat l'atac. Adolorato, esprimo la mia vicinanza al popolo turco. Prego per le numerose vittime e per i feriti e per tutta la nazione in lutto. L'atacant ha aconseguit fugir i la policia turca ha posat en marxa un ampli dispositiu per tractar de localitzar-lo. El president turc ha dit que aquest atemptat cerca desestabilitzar el país. Europa ha viscut una nit de Cap d'Any durant la qual s'han extremat les mesures de seguretat. A Madrid, la policia ha blindat la zona de la Puerta del Sol. S'hi ha permès l'entrada de les 25.000 persones que han donat la benvinguda al 2017, però fins i tot s'han arribat a tancar les bocanes del metro. 400 agents de la Policia Nacional, 400 més de la policia local i 100 operaris del SAMUR han treballat per aconseguir que la nit hagi acabat sense incidències destacables, llevat d'alguns comes etílics i accidents de trànsit. També Alemanya ha rebut el 2017 amb grans mesures de seguretat, sobretot a Berlín, on centenars de milers de persones s'han concentrat davant la porta de Brandenburg, i a Colònia, on 1.600 policies s'han desplegat per evitar qualsevol incident, després dels casos d'abusos sexuals massius de l'any passat. A Londres, 3.000 policies han vigilat el metro i s'han tallat els carrers cèntrics. A més, han col·locat barreres de formigó per restringir el pas en alguns punts estratègics. A París, la policia ha muntat un ampli dispositiu a l'avinguda dels Camps Elisis. Uns 1.700 agents d'uniforme i civils han vigilat la zona. En tot França s'han mobilitzat 96.000 efectius de seguretat. A Bèlgica, fins i tot, es van restringir les concentracions i s'hi prohibiren les motxilles i les botelles de vi.